Hola, bon dia, com estan? Nosaltres aquí per comentar de nou un llibre i en aquest cas ja hem pogut comprovar que portem novament una obra de teatre. I de Tennessee Williams, que ja no fa gaire vam fer un comentari sobre una obra d'ell. En aquest cas és La gata sobre la taula de desig. Volem aclarir que la traducció és de Joan Sallent i ens ha agradat força, força, força aquesta traducció. Bé, possiblement l'editorial, ja que ho diem tot, ho direm tot, doncs l'editorial ha de dir ara que a poc a poc és una editorial que es va consolidant i que va tenint un fons editorial molt i molt important. Aprofito per dir-los que segueixin aquesta editorial perquè fa unes edicions força acurades i, a més, amb bons autors. Estan a Martorell i, vaja, a mi és una de les editorials que a poc a poc s'ha anat consolidant, doncs, que em va agradant més a l'hora de fer la tria de llibres. Dit això, i que no em paguen ni un duro, doncs, parlarem ara de l'obra de Tennessee Williams. Possiblement molts de vostès doncs, tenen a la memòria la pel·lícula, que és una molt bona pel·lícula, però i allà doncs, hi ha moltes coses elidides, moltes coses que l'espectador ha d'intuir o més o menys ha de copsar de per on va el problema que té Brick. Brick és el fill protagonista, diguem-ne. Els protagonistes doncs, ho són gairebé tots, tenen molt de protagonisme, vull dir, són essencials dintre de l'obra, més que tenir molt protagonisme, és que són essencials dintre de l'obra. Però m'agradaria destacar, per si vostès, aquells que tenen la pel·lícula a la memòria, doncs ja més o menys saben de què va. En aquí és el conflicte d'una família d'un potentat i d'un terratenent amb forces terres que està malalt, ell no ho sap, però finalment sí que se li diu que està malalt i com es distribueixen aquestes terres. Bé, això és una sinopsi molt diguem-ne, molt de pa sucat amb oli, perquè els problemes dintre de tot això n'hi ha molts i cadascú té el seu propi problema i l'ha de gestionar d'una manera o d'una altra. L'obra és molt, molt intensa, molt viva i que planteja, aviam, aquí és una família americana, però al rerefons de tot això, vull dir, dels problemes que té cadascun d'aquests personatges, vull dir, són problemes que té moltíssima gent. Però a mi m'agradaria destacar el paper de la mare. El paper de la mare comença sent una dona maltractada, diguem-ne, en aquells moments seria maltractada, en aquell moment també ho era, però no d'una manera tan significativa. Maltractada verbalment i menystenida pel seu propi marit, que és l'avi o el pare, que aquí hi ha els avis, els fills, les joves i els nets. Els nets són els nens petits que a ningú li agrada ni ningú vol, llevat dels seus pares. I el cas està que són personatges. Parlàvem de la mare, ara m'he despistat. Parlàvem de la mare. La mare comença sent això, una dona visiblement maltractada pel seu home, menystinguda en tots els aspectes, tant intel·lectuals com físicament, perquè representa que és una dona bueno, doncs una dona grassa que és gran i, per tant, doncs ha perdut aquella frescor, però també l'ha perduda ell, entenem-nos. El que passa és que ell potser no se n'adona o es pensa que, no, que encara pot revifar. I, de fet, ho creu que pot revifar. Però aquesta mare, a mesura que va passant l'obra de teatre i que anem endinsant-nos-hi, va agafant un protagonisme que surt tot el seu caràcter. Surt la veritable força que aquesta dona té i que davant del seu home doncs, potser no és prou capaç de demostrar-ho, però que
a causa de totes les circumstàncies que van passant en l'obra i tot el que va passant amb aquesta família, fan que ella vagi emergint amb molta, molta, molta potència fins que al final pren decisions. Pren decisions no sé, que canvien, diguem-ne, que fan trontollar tot el que els altres esperen d'ella. Que no fa gaire comentava la pel·lícula Harold and Maude i allà teníem dubtes si recomanar-los la pel·lícula o recomanar-los el llibre. Al final vam acabar per recomanar-los les dues coses. En aquí també els recomanem les dues coses, però per motius diferents. La pel·lícula és molt bona pel·lícula. El que passa que l'obra de teatre explicita allò que suposo que en aquell moment la pel·lícula no podia dir d'una manera oberta per la mentalitat d'aquell moment. En aquí sí, en aquí s'explicita tot i es diu tot d'una manera molt nítida, molt clara i inequívoca. La pel·lícula té un afegit final, que és la part del pare que està en el soterrani i està ja en una situació doncs, dolorosa. Aquí no hi és, aquí no hi és, la pel·lícula és un afegit, però aquest afegit a la pel·lícula li queda molt i molt bé. El que passa és que aquí no hi és. Jo diria, si m'ho permeten, i si sent agosarada, que el nucli és el mateix, moltes de les coses que passen tant a la pel·lícula com a l'obra de teatre, doncs l'arrel és la mateixa, però que hem de dir que no són iguals. I que si en diguéssim, diria, són dues obres de teatre diferents. No els ho puc explicitar de cap altra manera. Tot en el seu conjunt és el mateix, moltes accions passen igual, però el fet de que hi hagi un afegit de que en l'obra de teatre llegida o representada s'expliciti tot d'una manera molt oberta, cosa que no fa la pel·lícula, no culpa del director, sinó suposo que de l'ambient social del moment, doncs fa que siguin dues coses diferents amb un final, dirien que molt semblant, però tampoc ben bé igual. En tot cas, totes dues mereixen la pena, però si només s'han de decantar per una, cosa difícil, perquè avui dia doncs, aquestes pel·lícules estan a l'abast de tothom, però llegeixin l'obra original de Tennessee Williams. És molt bona. M'ha agradat, bueno, ja sabia que m'agradaria, vull dir que anava sobre segura que m'agradaria, però penso que sí, que és d'aquelles obres que quan la llegeixes i disfrutes molt. Bé, doncs, aquesta ha sigut la nostra aportació al teatre, que no me necessita ni la meva ni la de ningú, perquè el teatre ja va sol, però en aquest canal i en aquest blog, doncs sí que ara ens dedicarem una mica més, li prestarem més atenció al teatre del que li dedicàvem fins ara. Com sempre, moltes gràcies per ser-hi, a reveure, adéu-siau, estiguin bons, siguin bonets, i nosaltres ja sabem que seguim llegint.